Saludem a l'Àlex Sánchez Ajo, l'autèntic protagonista del partit d'avui, autor de 3 gols quan el partit anava 2-2. Enhorabona per la victòria, Àlex. Moltes gràcies. Doncs un partit, sobretot, molt intens, eh? Sí, ha sigut, bueno, en tot moment un partit molt intens, en tot moment el partit fins a mitjans de segona part estem 0-0, ha estat arribant, molt físic el partit, i bueno, sí, ho hem treballat. Partit us poseu 2-0 per davant, el rival es posa a jugar de 5 i aquí patiu. Sí, de 5, hem tocat bastant bé, la veritat. No acabem de fer molt perill, però les que arribaven eren bastant clares. I mira, en un segon pal, un mig barullo a fora de l'àrea, l'han ficat. I quan anàveu 2-2, apareixes i fas 3 gols. Com et sents després d'això? Aviam, molt content. Primer per la victòria, si es pot ajudar amb 3 gols, pues, això que sumes. Com em sento? Pues, no sé, sempre agrada ajudar-se l'equip. Després, al final del partit, hi ha hagut una petita picabaralla, no sé si vols comentar alguna cosa, perquè des d'aquí no ho hem pogut veure ben bé què ha passat. No, mira, al final són coses que passen, es queda el partit, cadascú cap a casa i que cadascú pensi el que ha fet. Després d'aquesta victòria, ja per acabar, com valoraries l'inici de temporada? L'inici, exceptuant el partit de la setmana passada, que el resultat no va acompanyar, s'ha treballat molt. No parem de córrer, no parem d'estar a sobre, d'intentar fer les coses que ens diu l'entrenador. A vegades surten bé, com avui, a vegades no tant. Però bueno, s'ha de seguir treballant i l'hi ves entenent. D'acord, Àlex, moltes gràcies. A vosaltres.